És molt gran i no hi és tota. Ves a saber Ai, que... Ai, tranquil, vols? Hem trucat als Mossos i a tots els hospitals. De moment no està ingressada al lloc, això ja és bo. I du el telèfon apagat. Què més vols que fem? No ho sé, però... Segur que no li ha passat res. És gran i està fotuda. S'ha de cuidar. Ja la cuidarà el Robert! No passis conya, sisplau! Ai, que no faig conya! Deixa-la que s'entretingui, no? No ho entens. I nosaltres... podríem aprofitar que estem sols per... Ara no puc potser no tindràs cap més oportunitat. De debò, ara no... Ai, tranquil, si deu estar bé. També tenim dret a divertir-nos nosaltres. Sí, però... Pensa que ella s'ho fa amb un negre. Per favor. <laughs> que feia broma. No pateixis. Au, relaxa't. Bona nit. Iaia, on eres? Estàvem amoïnats. Sí, ja he vist com us amoïnàveu. Hem trucat a tots els hospitals. Entre polvo i polvo. Escolti! Iaia, sisplau. Estàs bé? divinament. Mira-la! I nosaltres patint, eh? Però què ha passat? Què vols dir que què ha passat? No t'ha fet res. Però per qui m'has pres, tu? Jo mai no em llenço a la primera cita. I com és? El Rubén? Ai, un bombó. Per menjar-se el nena. Ai, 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 I com ha anat? Bé, bé, bé. Prou bé, tenint en compte les circumstàncies. Al començament s'ha quedat una mica descol·locat. Pobrissó és normal, la Vanessa és més... Sí, és el que té el xat, que no et pots refiar de les fotos. Però després d'un parell de copetes s'ha deixat anar. No pots veure alcohol, ja iaia. Ai, ah, tampoc no he begut tant. I en Rubén ha estat encantador. Hem xerrat, hem anat a sopar i a ballar i tot. Oh, estic rendida. I no t'ha pres res? O... Però què dius? El Rubén és un cavaller. Es fica el xac perquè és tímid. Que no ho entenc, eh? Amb el polvo que té. Encara li demanaré que me'l presenti. Treu-t'ho del cap. Tranquil·la. Però sí, la veritat és que és una assignatura pendent. A la teva edat no n'hi ha, d'assignatures pendents. Un negre. Diuen que són... <susurra> Sempre he somiat tirar-me un negre. O dos. No, no, dos no, eh? No, és una marranada. I no dones a l'abast amb tant d'armament. T'ho dic per experiència. Ja, ja. Què passa? Tampoc no van ser tantes vegades. Un parell, em sembla. O, o potser alguna més. Expliqui, <laughs> expliqui. No, no, prou. Deixa de mandar-te històries, ja, ja. No m'invento res, nen. El fantasiós ets tu. Què vols? Si el teu avi me les ha fet de tots colors. No passava per la porta, jo. <t 'ha> <laughs> bravo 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 Bravo, bravo, bravíssim. Aquesta iaia Xesca, benvinguda iaia. Hola, ben trobats. De no sé si s'ho passarà també com s'ho acaba de passar ara. Eh? fent memòria d'aquesta Mol, nit. Passo, molt pas, molt pas, molt bé amb vosaltres. La iaia Xesca és la Montserrat Carulla. Aquí tenim la Leix Penya, què tal? Com estem? Molt Aleix, bé. en Josep, eh? Teina sí. raie, eh? anar darrere de la iaia i controlar què passa, eh? De unitor, de unitor. És clar que tu estàs com si diguéssis molt ben di distret, eh? Sí, però no em deixa distreure'm del tot. No et em deixa sembla. distreure, però hi ha aquesta xicota que tens al costat que... Escolta'm, la renyes a la iaia, però tu el primer dia que te la trobes, a apanyaca-nyaca, que no sap ni que ets enginyer. Bueno, això li dic, això li dic al principi, però no s'ho de creure després, No s'ho acaba de creure. No de pres, acaba de creure a Sílvia, que és la, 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 la personatge... Ai, com riu, ella! <laughs> Qui és que deixa l'habitació aquí? la iaia al net o el net a la iaia? De qui és l'habitació? S'ha de venir a veure-ho. S'ha de venir a veure? Sí, home, sí. sí. Aquesta noia és la Vicky Luengo i aquí hem de parlar d'en Roger Penya. Què tal, Roger? Hola, encantat. Però això, això és un tinglado familiar que ja heu posat a la Vicky. En Roger és el director fill. El, la, la, <laughs> L'Aleix Penya és l'actonet, i, i la... tu ja ets de la família, Com Vicky, si fos, també, no? Sí. Jo la... dic que si ho fem al teatre hauríem de posar companyia a la familiar. És veritat, eh? Com ha anat aquest invent, que sé que ja heu triomfat i molt i que teniu previstos una pila d'espectacles, de, no? Una turner gran. Com ha anat tot això? Bé, inicialment la idea va ser fer li jo una obra a la, a la Montserrat. Sí? Vaig tenir, diguem-ne l'entrabancada que mentre l'estava escrivint un dia em va dir Roger, no vull fer més teatre. I vaig, Això va dir, I vaig pensar, mare meva, jo l'estic escrivint una obra de teatre i ara diu que es retira. Sí, no pot ser, ja sí, però... tenia l'edat que havia dit que tindria quan es retirés. Sí. Per tant, això és un post-retir. Exacte. Llavors, si estem jo... en un post-retir, ja t'has retirat, Montserrat. El que vaig fer és acabar l'obra, sí. no dir-li que li estava escrivint, li uh -huh. vaig enviar, no li vaig dir que era per ella, Ja però em va trucar cap de tres dies dient escolta, això de retirar-me ho deixo per després de l'obra. Eh? Ah! <laughs> Li va agradar molt. I vaig pensar que per fer el net de la Montse, qui millor que el net de la Montse? De fet, una experiència semblant l'havíem tingut ja fa anys amb el, el Little Night Music, sí. que la Montse, la Vicky i la Miranda sí. feien àvia, mare i neta. Sí, però això és nou, diríem, per la via més masculina, no? Eh, sí, sí. sí. Això és... I tu què, senyor net? Bueno, aquí, intentant hasta el nivell. És es que impacta, eh? intentant Intentant i aconseguint ho Bueno. Això ja es veurà. Si és amor de iaia o què és? No, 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 no soc, soc molt ets, directiva. ets, sí, objectiva, oh, sí? ho crec, jo ja ho crec. No sé, ella diu que, diu que soc actor. Sí. I, bueno, no sé, clar, al principi estava bastant nerviós per aquest tema, no? Perquè vulguis o no, és una pressió, perquè, clar, és la meva àvia, Sí. I a més a més és la carulla. Sí, és que és eh? jo t'entenc, eh? <laughs> però bueno, amb el temps anar guanyant confiança i treballant junts, i clar, això, aquesta, Quan? aquesta pressió s'esvaeix bastant. Quants anys tens, ara? 21. És clar, diríem, un, un actor eh, es fa també Montserrat amb el temps, no? Sí, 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 però se n'ha de ser. Jo sempre ho defenso. sí, no, no, no se n'ha de ser. Després Una se... cosa clar, ser clar, que és ser actor i l'altra fer d'actor. Sí. Hm. D'actor se n'ha de ser, i d'actriu. Després, l'ofici va perfeccionant. Però si essencialment un no és actor, l'ofici pot fer molt poca cosa. Què diu aquí l'actriu? Que té tota la raó. Jo no també ho penso. Quan heu notat sí, sí. vosaltres dos, que sou tan joves, que éreu actriu o que éreu tot mm. Quan ho heu notat, això? I tu has de dir-hi la, la, la teva, eh, també, tu ara aquí vigila. Quan ho... vau sentir-ho aquí? Se sent a l'estómac, això? Mm. Bueno, no sé, hi ha moment que tens la necessitat d'estar allà dalt. Ara, la necessitat aquesta tampoc diu que siguis actor. Això t'ho han de dir, perquè et pot agradar molt fer teatre, però després vales o no vales. Yeah. I a mi aquí l'àvia m'ha dit que sí, un altre pot dir que no. Això... I continues no. estudiant? Sí, art dramàtic, de fet. Art dramàtic. I tu, Vicky? Eh, jo ho vaig notar des del moment que vaig veure que era el que em feia més feliç. Quants anys fa? eh, jo vaig començar a treballar amb 17 anys i en tinc 23. Sí, són molt pocs, eh? Sí, poquets, molt poquets. I estàs contenta? Súper contenta. Perquè, perquè a veure, sí. a més, amb això vau començar l'11 d'octubre. Això era la setmana passada, divendres sí. de la setmana passada, al Temporada Alta. I ara teniu una gira que sé que heu multiplicat les sessions, em penso que teniu 60 bolos ja previstos o més? Si podem, més. Si eh... podeu, més, eh? Fic... Tants <laughs> com puguem. Però vull dir que no baixaran de 50, segur no baixeu... De... Però això serà brutal, eh? Sí, mare, és sí, que és sí, una gira sí. molt llarga. Però, perquè la gira és molt llarga, però sobretot pel format i també, diríem, pels personatges, no? Pel que, pel que són. Que ara parlarem de vostè, senyora Iaia, eh? Molt bé, molt bé. Sí, ja vostè li van dinyant a l'orxeta cada nit, eh? Sí, sí, sí. Em consta, eh? I més coses, i més coses. Sí, no, no, també sé què fuma vostè, eh? Que comparteix amb el net, eh? Li gafa, sí. sí. Una I a tu en no t'ho havien dit, fumava porros, aquest parell. Eh? No, diu, sí, no, em, no. només em fumo un porret de tant en tant. I això ai. és quan tenim alguna cosa que hem trobat pel xat abans o després. No, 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 no. ella li roba el net i, i s'ho fuma, quan ningú no ho però, sap. Però, però, tu pots estar en una família així. Eh? Jo crec que és molt complicat. <laughs> <laughs> és molt complicat d'aguantar. D'aguantar com, això. Com ho explicaríem? Què és aquesta obra? Oh, ja hi és una comèdia... Eh... Uh de gent jove, uh -huh. de gent jove trobant-se amb els problemes de la gent jove, però els quals se'ls se creu una persona molt gran, que també té els seus problemes, però és una comèdia de la vida de la gent jove envoltada de la gent gran, i de vida de, de la vida de la gent gran envoltada de la gent, de la gent jove i amb els problemes en què coincideixen i en què divergeixen. És, és la vida mateixa. Són dos joves molt diferents, uh -huh. molt diferents, però que s'atrauen, són positiu i negatiu i s'atrauen, perquè primer, la primera nit que es coneixen... Van al grano. No. El que vas que entra la iaia. <laughs> I la, i, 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 perdona, perdona, perdona. I la cosa no arriba a bon port. Però no arriba a bon port. Tu ja m'entens, Vicky, per qüestió de la iaia o oh, és que aquest xicot... <laughs> Perdona, xicot, eh, però hauríem d'estar una mica més concentrats, que no ho has après, al teatre, això, tu? O sigui, o no? Viqui, què passa, aquesta primera nit? No, aquesta primera nit és per culpa de la iaia. Per culpa de la iaia, sí, que us sí, interromp sí, la iaia. Sí, sí, interromp. Sí, però això amb unes altres nits... No, però la dona entra i diu, feu, feu, eh? Continueu amb el que estàveu fent, eh? A veure qui seria fent, eh? capaç de continuar després de sortir, això. Xesca, <laughs> no es pot entrar a l'habitació dels nois així, eh? És es que no és però... l'habitació dels nois. No, no, és, és, la sala, no sé... és la sala. La sala és, és la sala d'estar. És no, la sala d'estar. És la sala la nevera, hi ha la televisió. Però, però la televisió. dona diu, això aneu fent, eh? Que jo ni me n'adono. Ja, ja, però aquesta iaia, per tant, és una iaia progre. Moderna. És, és moderna. No, és moderna en alguns aspectes, i és una dona gran amb uns costums i amb un, amb un ritme de vida de la seva època. Uh -huh. Però lo, però realment és una dona que que tira endavant malgrat tot. Ajà, uh -huh. permetem un segon, perquè és una el, lo de la iaia progre. Jo crec que moltes iaies no progres, moltes iaies classicones que coneixem sí. i que no són aparentment progres, en les seves vides han fet coses absolutament progres. I voldrien continuar les fent. Mm, i llavors aquesta iaia més que real que revela és que ella ha estat així. Molta gent no ho revela. Aquesta dona ho revela perquè està en el moment en què ens se li tot una mica uh -huh. i tira pel dret. Aquí tenim a la, a la Sílvia, a la personatge, la personatge es diu Sílvia, perquè tu vols tenir una relació de debò amb aquest xicot, eh? La Sílvia coneix en Josep i li agrada molt. I li agrada molt, com fa molt temps que no li agrada un mira noi... Mira com mira els ulls, com està. <laughs> això el personatge no ho diu, que t'hagi de mereixer. No ho posa el guió, això, no ho posa el guió. No ho posa el guió. <laughs> I, I... però res, però ella... Mm, hi ha una sèrie de coses que ella no pot acceptar, o que no li són fàcils, que no, no sap molt bé el que vol, tampoc a la vida, i fan una mica un viatge junts de trobar una mica les carences que té cada un... en Tu li dius, tu li dius textual que no vol ser això un, un, un ràpid. Clar, home. Vols dir un polvet. Exacte. <laughs> que de fet no ha estat ni una cosa ni l'altra. Eh? No. Ni una... De moment, no? tanta enginyeria no, no, no et dona. clar que tu ets enginyer, però com molts enginyers, ara no és tan fàcil tenir una bona feina. Una no feina, feina no. Clar, que es correspongui amb el que tu has estudiat, no? Exacte. Llavors, tu t'ho creus que és enginyer? Sí, al principi sí, per què no? S'ha de donar un vot de confiança. Mira, eh? Clar, És un encant. Però després de la que veu que no treballa d'això, diu... Ui, tu em vas mentir, tu no ets enginyer... I llavors com ho fem? Bueno, es tracta de convèncer-la. Uh -huh. Perquè fins i tot us aneu al llit sense haver-vos donat el mòbil. He observat. Ben observat. <laughs> I gràcies, que sabem com ens diem. I no us fa vergonya... Iaia, que sí. no els renyar! No, però ella ho sap. El què sap? Eh, ho sap tot, la iaia, se n'entera de tot. Ah, la iaia, però la iaia deixa fer? Ja l'hem sí. anotat al mòbil? No, no, si els hi diu aneu fent, va per allà com un fantasma. 6, 4, no, no pareu, eh? 3, 2, 8, 8, 8, 8. De, fet, Vés a saber de qui és. De <laughs> ja saber de qui és aquest mòbil. No, no truqueu, no No truqueu, sisplau. No, diu que no truqueu, no truqueu al 6, 328888 No ja ho he aneu. comprovat, però com la... em va agradar el número, 1, però no sé de qui és. Però que és. no veieu que esteu fent bogeries al teatre. Amb sí que no ho comprovat Aquesta gent de del telèfon, que ens truquin i els convidarem a venir a veure sí? l'obra. Ah, això està, ha estat molt bé. Ara Però s'ha d'acreditar. S'ha d'acreditar. Iaia, vostè a vegades veu sis gintònics com aquell carrer? Sí, sí, sí. sí, sí. No. No? Ah, so, ets tu la dels sis gintònics. Però, però, la iaia quan no ho saben també. <laughs> segur, segur. Però... No sé si hem d'avançar més, hem donat ja prou pistes. que diu aquí el nostre autor? No, jo crec, que, jo crec que res del que passa és estrany en aquesta funció. No és normal, no és normal que una persona es prengui cada dia sis gintonis, però en una nit de marxa pot passar. I per això, precisament, perquè tots dos van bastant calentets, en els dos sentits. Sí, si sí, tu ho confesses, eh, encara, també. Encara sí, no s'han donat mòbil. el mòbil, perquè, bueno, s'han han lligat, han parlat, s'han fet quatre petons, han ballat, s'han agradat i han dit, vamos al grano. I això passa bastant més del que ens pensem i és la cosa més normal del món. És... Normal des del punt de vista estadístic, diríem. Des del de... <laughs> Jo diria, que, jo diria que 21 anys des del punt de vista estadístic i des del punt de vista genètic. Inclús. Genètic i tot. Què diuen els nois joves i la Montse? Jo dic que l'àvia, que malgrat això, que és una dona moderna que, que passa de tot, és una dona amb uns sentiments molt profuns i hi ha moments de la seva vida que ella explica que són la vida mateix, amb tot el que de pare, de bo i de dolent, i de com aquesta dona ha anat superant una sèrie de coses que li han anat passant la vida, mirant de no enfonsar-se i de no enfonsar els que té al voltant. La iaia com és? La iaia com és? Sí. <laughs> la iaia, la iaia és, jo crec que és una molt bona persona. El que passa és que és, és complicat conviure amb ella. És complicat perquè ella té les seves vivències, té la seva maduresa que el Josep no té i, i clar, estava un conflicte d'això de... que ella no és que el controli però sense controlar-lo li va emplant el cap i, i ell se l'estima molt però al mateix temps està bastant per d'ella també és que el que passa és que l'àvia, ella, ella, mateixa ho reconeix, mm -hmm. diu, és que jo no hi sóc tota. Diu, sí, sí, no hi sóc tota, de vegades no sé on visc ni qui sóc. I, i és que sort tinc del net, que em localitza amb el mòbil i em torna a portar a casa i parlem i em torno a recordar de qui soc. O sigui que és una dona que té, I els lapsos... baixos. M molt profuns, ja. Però i l'iPad, on, on, on el tens, l'iPad, avui? Que no tens el GPS, l'iPad, i vas tot el... Si ho tens l'iPad, tu... i jo, la vida normal, tinc totes les tecnologies possibles. Ei, la iaia també té iPad, eh? Sí. Que té iPad, la iaia. <laughs> també, també. Que no li heu posat el localitzador i el GPS i tot això, i sí, i que ja pugui tornar clar. Ell, em, ell localitza, esclar. I tu, a veure, Vicky, la, la Sílvia, tu estudies farmàcia. Sí. Tu i, i, I no et drogues, no... No, tu, no, no. No, tu, no, no. Què vols ser a la vida? Jo vull treballar, vull acabar la carrera, vull aconseguir treballar d'allò i vull trobar un noi... d'una manera estable i estar bé amb una persona que jo considero, o que la Sílvia considera normal com ella. I ara, eh, la Vicky, no, la Sílvia, en aquesta oportunitat de treballar aquí amb aquesta família, per tu què és, això? Jo estic encantada. Estic molt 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 feliç i i per mi és és un regal una mica entrar un... Sí, és veritat, a, a formar part d'aquesta família i i i poder gaudir de la Monse, de l'Aleix, del Roger i una mica també de l'equip tècnic que portem, que també hi ha part de hi ha part de la família per allà, i estic, estic encantada. L'hem adoptada, haurem eh? De, haurem de canviar la cartellera, i en lloc de dir-se la familiar es dirà la familiar Ann... Ann... Ann Adopted. Ann <I'm> Adopted. <laughs> adopted. Sí, tu ets l'adoptada. Sí. Però tu, professionalment, ja els coneixies. I tant, i tant, jo la Montserrat la coneixia per mirar un referent en teatre això i a la professió. Això havies profesió. dit a la Montse? Li, no li vaig dir personalment, però li vaig dir l'altre dia a la roda de premsa. Ara li has de dir més ben dit. Ara li has de dir el no, que no li has dit no, mai. Però Va. si jo aprenc tant d'ells. És es que Se n'aprèn molt de la gent jove. Se n'aprèn molt. <laughs> Va. No, jo li vull dir això, li vull agrair moltíssim, I li vull dir que estic molt feliç de poder compartir aquesta experiència amb ella, que aprenc moltíssim, que em queda molt encara per aprendre, i, I això, que per mi era un referent a la professió, i per mi, en el moment que el Roger em va trucar, em va dir... Et passo un guió a veure si t'agrada? Jo el vaig llegir i vaig dir m'agrada molt, vaig riure moltíssim llegint-lo i em va dir, ho fa la Montserrat Caro i li vaig dir, sí, rotund. ja Véus no tinc bé. res més a dir. I el, el fill, què diu? Perquè, és clar el fill fa més anys eh, que està amb la mare, això, la relació és molt directa. Eh, això. Home, sí, ja fa anys que ens coneixem. Ai, des, de del... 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 que des de va néixer. Des que vaig néixer, que, va que, la conec, que la conec diguem Una mare tan immensa en, en tots els sentits, una dona tan compromesa, una dona que ara l'escoltarem, que el dia que surt el concert de la llibertat, el que és impactant és que tot el públic aquell moment, que fins, a, fins llavors no ho havia fet, es posa dret i aplaudeix. Jo Emocionant. Jo això jo, jo ho vaig veure, no? Emocionant. Una dona que és tant, com, com, com a la vegada pot ser la mare, no? Diríem, com pots fer anar les dues coses i trobar aquest punt d'equilibri? Saps què vull dir? Sí, sí, sí. El que passa és que com, com ha sigut tants anys, sempre ha sigut una miqueta així, Home, no, no amb aquest nivell d'importància, però sempre ha sigut la mare i la carulla, mm, un, un s'hi troba vessat, no, no és un problema, no ha estat mai un problema. I a nivell professional, ja ho vaig comentar a la roda de premsa, per mi treballar amb la Montse és un honor, però no perquè sigui la meva mare és diferent, és una actriu. És una actriu a la que s'ha de tractar com una actriu. Ho sé, sigui, mal, <laughs> no, no. I tu, la, tu la renyes o li dones indicacions li a l'escenari? Renyar-la poc. A veure com van aquestes indicacions. Ara estem a l'escenari. Què li diries? Mare, mare, aquesta frase no, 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 la dirigessis al públic, que queda una mica de teatro. Eh? Això, això <laughs> marxant, teatro... ho dius, ho dius com per tu, però no ho diguis al públic. I ella m'ha entenit. Ah, vale. Esclar, és clar, és diferent dir-ho al públic, que és teatro, que, que tu te'n vas i ho estàs dient per tu. Clar. I això és el sí, que... Sí, sí, és una frase que jo la dedicava al públic que em va fer el raonament i vaig pensar que tenia tota la raó, perquè si no l'hagués tingut, li hagués discutit. Sí, però això si discutir, discuteix. Sí, això ho, hem, això ho hem notat al llarg dels anys. No, és veritat, és clar llavors ser dirigida pel fill és, és diferent. Mm, jo en aquell moment, com quan no. soc sóc a l'escenari, m'oblido quan treballo amb la Vicky, que és la meva filla, sí. i quan em dirigeix a ell, m'oblido que és el meu fill. Mm -hmm. Recordo una escena d'una obra que vam fer amb la Vicky, que era la reina de bellesa de l'Ineny, era preciosa, ella, aquella sí, obra. Sí, preciosa. Eh? Que hi havia un moment que ella em mirava i jo, i m'estava parlant, i jo pensava, per què em mira amb tant d'odi la meva filla? Oh... <laughs> Perquè eren uns ulls d'odi absolut. I esclar, és que un... Hi ha un moment en es què es, tra es traspassa, es canvia, no? Sí, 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 es transmuta, no és una altra cosa. La, la, la frontera no és ben bé impermeable. No ho no, no eh? és, no ho és gens. Sortosament potser no sí, és del sí. tot El impermeable. El personatge eh? per mi és com un fantasma, que vola. Quan començo a llegir una obra, veig el meu personatge, m'enfio del que diuen els altres personatges del meu, que això em sí. dóna idees de com és, i aleshores el veig com un fantasma que tinc al davant i que dic, no sé com agafar-lo, aquest fantasma, no sé com incorporar-me'l. Però arriba un moment que després d'assajos i de reflexions del director i d'una sèrie de coses... Aquell personatge em posseix. Ja I, I és el personatge. Ja el tinc i és meu. Sí, Admira'm uns ulls de tendresa. El teu net. <laughs> <laughs> Aprenent. De debò, amb uns ulls de tendresa. Preciosos, eh? És que té uns ulls preciosos. Sí, sí, però tota l'expressió et mira amb admiració, eh? Home, clar. Quan eres menut, perquè ara ja ets gran. Bueno. <ríe> <ríe> Grandet. Uh, com era l'àvia? Eh... Uh... A veure... Sí, sí. Digue-ho, digue-ho. Digue digue no, és que, de fet, és curiós perquè som, som bastants cosins. Set. Sí. Som set cosins i cap li hem dit iaia o àvia. Sempre ha estat la Montse. Sí. Eh, i... No perquè jo me n'hagués. Ells em deien... Sí. Els, me els meus fills em deien Montse. I, I com carulles. és? I els nets ja ho en van heretar. de bon, molt de petit... Bon. Mama, mama, però de seguida Carulla, Montse... I altres coses. I què? I com era? Bé, no sé. Mm, per mi és això, per mirar era l'actriu la, que anava a veure el teatre, però també era l'àvia que, sobretot els estius, que anava a la casa del poble que té ella, allà a Saus, i anàvem allà, i érem tota la família, que cuinava per, 5, per 500 persones, gairebé. érem 14 o 16 en aquella casa. Uh -huh. Però, vull dir, com a àvia, pues, això una àvia, amb característica que li deia Montse. Uh -huh. Però, Sí. Això sempre ha sigut una àvia bastant intendent, més que àvia. Fa la intendència. Sí, és, veure, la, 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 funció la Mons... és la intendència. Sí, la Montse ja ha sigut sempre mare dels seus fills i com recontramare dels seus nets, per entendre'ns. Però vull dir que tenia una funció molt activa. A vegades les, àvies són on es deixa el nen quan no, i no, és que ella està... Ella... No. És que sí. Ella no, és jo jefa no de la manada. no tolero les àvies que diuen a mi el meu net m'estima més que la seva mare. Jo els hi fotria una patada al cul. Han de venir sí. al teatre, Carulla, sí. tampoc et passis no. gaire amb ells. No, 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 està bé, té, no. Raó, no. té raó, té És raó. Raó. que els, els, els fills han d'estimar els pares i els avis també, però més els avis que els fills no, no és normal. En tot cas, el que no està bé la idea de Clar. buscar competència. No? I jo no vaig fer res per això, al contrari. Jo no era l'àvia que els hi fa l'avió perquè mengin. No. I jo era l'àvia que deia, deixa de fer el tonto i menja. Una punyetera si I ja està. I era així. Per això, que és una... Amb carinyo, però amb autoritat. Això, això no només amb els nets. No. no. <laughs> no. <laughs> Mira, jo vaig passar una temporada de jove sí. que era absolutament idiota. Deixem-ho amb deixem-ho amb ingenua. Bueno, ingenua. ingenua, idiota, és que és dura complexada, amb, ella com que era dislèxic, que no m'atrevia a parlar, una sèrie de coses. Fins que un dia vaig dir, s'ha acabat, vés pel món amb seguretat i els altres et respectaran. Uh -huh. I ho vaig aconseguir. És un bon consell. Mira, abans ens hi referíem, a aquest concert, al concert de la llibertat, i penso que serà bo que el recordem, aquest moment. I amb tots vosaltres, una persona extraordinària, actriu meravellosa, Serrat Carulla. Mireu, l'ovació després de la Maria del Mar, aquest oh, eh? Serrat sí. Carulla, una de les actrius més estimades del nostre país, que també puja a l'escenari, en aquest cas, a recitar la campana de Sant Honorat, de Josep Maria de Sagarra. Amics. Amics catalans, amigues catalanes, i serem gent catalana tant si es vol com si no es vol. I tothom ens segueix. No hi ha terra més urbana, sota la capa del sol. I de Josep Maria de Sagarra, la campana de Sant Honorat. Quan s'anava escolant nostra ciutat, dins del setembre de la mala anyada, la campana de Sant Honorat, a dalt del campanar, a cada estremada movia el seu batall desesperat. I quan la llengua de la nostra gent anava renegada d'obi i de gana, quan s'esbarrava el pit d'algun valent, la llengua de metall de la campana repicava i cridava, sometent i quan el conseller de la ciutat alçava al cel l'espasa i la bandera, ja el llop amb la casaca de soldat i el lladre de la terra forastera ens ho deixava tot esmicolat, feia un sor ronc com un grinyol de fera la campana de Sant Honorat. I després, quan vingué la mala nit i s'ensorrà per sempre aquell delit, i era nostra florida ciutadana, cementiri, misèria i cos podrit, pell que tremola i llavi que demana, amb un plor de ràbia i de despit, plorava la campana. Quatre anys més tard, diuen que el rei prudent feu despenjar aquella campana altiva perquè havia tocat a sometent amb la veu una mica massa viva. La van endur entre braces i carbons, sumicant, digué adeu a les germanes. I la van fondre sense més raons i del metall en varen fer canons per ofegar la veu de les campanes. I ara, Déu sap el temps que s'ha escolat des del setembre de la malanyada, des del rei que ha escanyat la llibertat, amb la mà va deixar-nos profanada la campana de Sant Honorat. Però poc es pensava el rei valent, amb tanta voluntat i amb tanta fúria, que campana que toca sometent, el foc no li fa injúria, que s'aixeca la força i el punyal, i l'ungle de les bèsties s'encomana, a la campana no li fa cap mal, perquè el so de la campana és immortal i encara sona la campana. Encara sona. Hi ha qui no la sent. Qui té l'orella molt resposa. Qui la parta com un mal pensament. Però encara repica sometent. Nostra campana fosa. Vosaltres, gent de bona voluntat, catalans de tota hora, no sentiu caminant dins la ciutat la campana de Sant Torrat? No la sentiu com plora? Escolteu, Escolteu quin som, més fi. No és el cor que us enganya, tant si seguiu les mentes del camí, com si palpeu el cor de la muntanya, tant si aneu amb la rella dins les mans, tant si el rem us fadiga i us aplana. Si sou pobres, cridaires o bergants, fills de lluita o de calma casolana, tant se val que si sou catalans hi ha alguna cosa que us farà germans. Aquest so i aquest plor de la campana la varen d'espenjar de vora al cel. Encara més amunt ara es repica. Ni grapa de motxí ni foc cruel, de mal no poden fer ni gens ni mica. Canons i lleis i forques. Això rai, se'ls menjaran segons la seva gana. però ningú pot ofegar-nos mai la veu de la campana. Emocionada, eh, ara, quan ho tornes a escoltar? Sí. Sí, sí. Anirà bé? Jo crec que sí. Mira, fa 300 anys ens van robar el nostre país. Han deixat molts morts en darrere. Pares, avis, antepassats de molts de molts anys que van deixar-hi alguns la vida. No parlem ja de la Guerra Civil, que van morir tants i que tants van haver de sortir de la seva pàtria, que alguns ja no van poder tornar mai. És per aquesta gent que jo m'emociono. I és per aquesta gent que jo lluito. I no ho dubteu. La trobarem, l'aconseguirem, la tindrem, la llibertat de la nostra nació, perquè som una nació que volem defensar els nostres drets i tenir la llibertat que ens van arrebatar per les armes. Això de la ràdio, és com la vida. <laughs> M'heu fet plorar, sempre m'acabeu a fer plorar. Ja, ja en tenim la fama, eh? <laughs> en aquest estudi. A veure, nosaltres avui en... sentim que estem en un espai de luxe, amb tots vosaltres, amb la Montserrat Carulla, amb en Roger Penya, amb l'Aleix Penya, amb, en Vicky, amb la Vicky Luengo, amb aquesta obra, la iaia, que estan rodant per tot arreu, però que a més a més aquí intervé a la en Carles Pujol, al vestuari l'Eulàlia Miralles, a la producció en Xavi Lloret, i de fet hi ha la il·luminació d'en David Pujol, això ho produeix entre sol de produccions, i no us deixarem anar si no ens feu un altre fragment. Sí, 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 sí. sí. Podríem fer una cosa que és el començament de l'obra, Ah, és sí. un començament que és molt divertit. no, no el podem fer, diguem-ne, visual, perquè no el veureu, perquè és a la ràdio, però us el sí. podeu imaginar. La Sílvia i el Josep acaben d'arribar, de prendre unes quantes copetes, i van una miqueta tocats. Tocats, eh? Uh, i, I una miqueta passats de voltes, i se ponen a lo que se ponen. I mentre estan uh, començant a fer l'amor... Sí. Eh, uh, ja ho noto, la, la, la manta es mou. Sí, es mou molt, eh? Sí, sí. sí, és, sí. Ara, la, la cosa sembla que funciona, eh? <laughs> que s'ha tret el castell de Can Riu! La cosa sembla que funciona, eh? Que Josep... Josep entra heu, la iaia heu... sigilosament i va cap a la nevera a buscar la seva orxata. I a l'obrir la nevera... <laughs> què passa? Per què pares? És que he sentit alguna cosa. Au, no siguis bleda, continua. No, de debò, que he sentit un soroll. Imaginacions teves, au, va. Llavors la iaia segueix, continua bevent orxata i va cap al seu sillonet, veu més orxata, agafa la televisió, el mando de la televisió, l'encén i sona la música a tot pasto tu mal. El... I don't care! Ja, <laughs> ja! No puc dormir, nen. Sisplau! I tenia set. Què prens? Porxata. És indigesta, iaia. No, home, no. És la teva àvia? Oh. Sí. Iaia, et presento la Sílvia. Ah, hola, maca. Sílvia, la, la meva àvia, la Xesca. Hola, encantada. Viu amb tu? És clar. O no de viure, si no. Sí, mira, resulta que ella... Ai, ara no la tabalis amb els teus i nostres drames familiars. Feu, feu la vostra, que jo ni me No m'ho havies dit, que vivies amb la teva àvia. Sempre fa el mateix. Quan li surt una nòvia, sembla que li faci vergonya dir-li que viu amb la seva àvia. Com si jo fos una càrrega. Iaia, apaga la tele i passa a dormir, vols? Que no tinc son. Tant és, tan és. Fica't al llit i ja te dormiràs. Ai, si ni mirar la tele no podré. I deixa l'orxata. Ni parlar-ne. Et sentarà com un tiro. Què sabràs tu? Bona nit, nena. Bona nit. Bravo! <laughs> Gràcies, família. Gràcies, Gràcies iaia. Gràcies, Gràcies, Segur que anirà molt, molt bé, eh? N'estem convençuts. Gràcies. Sou quatre sols. Sí. Tu saps què és treballar no adonant-te que treballes, sinó disfrutant molt, doncs això és el que ens passa a tots quatre. Això és, això és la màgia, eh? Sí. Això és la màgia, la màgia és això. Sí. Gràcies de debò. A vosaltres. A vosaltres. A vosaltres.